cecs. El crit és fosc, és nit tancada. M'ha encegat d'un cop de fals. Era una fira de llibre i disc en català, això sí, perquè organitzaven els Amics de la Llengua Catalana. A partir dels anys 50 doncs, hi havia la inquietud per part d'en Salvador Moragues de fer actes culturals, activitats culturals catalanes. Esclar, es va trobar que no hi havia manera de fer-ho perquè el franquisme no ho permetia. I aleshores va buscar el sistema de que a través del patronat, llavors Patronat Catequístic de Premià de Mar, que era una institució cultural que depenia directament de la parròquia, poder fer aquestes activitats. Sí que recordo que en una de les fires de Sant Jordi, del Dia del Llibre, per exemple, els meus pares em van regalar la primera gramàtica infantil en català. I em va demanar si volia ajudar-lo per fer les classes de català. Jo llavors tenia coneixements però no tenia cap titulació i llavors ell em va indicar que es feien unes menes de titulacions de mestres de català per correspondència. Hi havia una certa pressió per tot el que representava sobretot la cultura catalana i aquestes coses. Al saber-se que estàvem fent classes de català, doncs ens va venir a veure la policia, no? És a dir, que sí, va venir, primer van a veure en Salvador Moragues i després a mi, no? I sí, van rebre una telefonada de comissaria. Per un preadolescent que vivia en el que llavors era un poble petit, com Premià, tenia un punt d'inflexió anual importantíssim. Sobre els anys 60-61. Sí. A mi recordo que em seduïa i també perquè l'ambient familiar m'hi duia, o sigui que clar, el Salvador Moragues venia sovint a casa meva, el Joaquim també, un cert ambient que jo notava d'ambient cultural, que jo me'l mirava a distància perquè clar era petit. Es feia a la plaça Nova, amb una paradeta petita que es feia allà a la plaça Nova. Allà va estar-hi un parell d'anys. Jo recordo com una gran parada que ocupava tot el centre de la plaça de l'Ajuntament, allò fet amb fustes, cavallets, una mica així precari. Per exemple, agafàvem 2, 3, 4 posades de renglera o fent una U, o com sigui, no? A l'època dels escoltes i això, inclús recordo que hi anàvem quasi bé en grup. Clar, nosaltres no podíem comprar res, nosaltres necessitem llibres, etc, buscant sempre primer els llibres d'actualitat. Treure del carrer a l'escassa producció de llibre en català. La primera parada que es va fer dels Amics de la Llengua Catalana per Sant Jordi, en Moragues i jo vam anar amb 2 mocadors de fer farcells a buscar llibres en el senyor Casacoberta de la Barsino. Primer era una cosa relativament petita, després es va anar ampliant, però primer era francament petita. Vam vendre molt, es va notar molt al poble perquè gairebé cada casa doncs van començar a haver-hi llibres en català. Val a dir que en alguna ocasió, i que em perdonin, vaig mangar un parell de llibres. Un concretament de Josep Pla, de l'Empordanet a Barcelona. I després, a partir de la nova cançó, sobretot, el disc en català també. Vam afegir el disc en català perquè llavors havia sortit els 16 jutges. La gent que organitzaven allò eren gent molt saberuda, que en sabien moltíssim i que per tant sabies que sempre tot el que hi havia allà seria bo, per tant aprenies molt, o sigui, tenia una vocació pedagògica. Agafàvem un escriptor i el fèiem venir perquè signés els seus llibres i alhora que donés relleu, diguéssim, a la festa. Qui va venir? El primer va ser en Baltasar Porcel. En Baltasar Porcel va ser el primer, va haver-hi també Josep Maria Espinàs, va haver-hi la Teresa Pàmies, va haver-hi el Maurici Serraïma i en Pere Caldés. La vila va créixer, va convertir-se en ciutat. Aquesta fira del llibre del disc es va fer fins a la transició. Les parades de llibres ja no només la feia els Amics de la Llengua Catalana, també la feia la llibreria. Els gafarrons. Els gafarrons, sí. I els altres anaven posant uns quants llibres en català, no massa, tampoc. És evident que del que sortia de Sant Jordi, que després doncs, jo anava llegint-m'ho, reaccionant-m'ho, perquè tampoc hi havia biblioteca a Premià. Es va inaugurar el 1985, concretament el dia 12 de gener, i jo vaig començar a la biblioteca des del principi. Vam estar uns mesos abans preparant els 3.000 volums amb els que es va inaugurar. Era un dia que nevava intensament, sí. I recordo que el primer lector de la biblioteca va ser el senyor Sisa, a les 4 en punt de la tarda, que és un senyor que venia cada dia a llegir el diari. Va ser el nostre primer lector. Ara ja estem arribant als 24.000 volums. És un moment de canvi, no? Perquè ja la biblioteca Can Manent ha donat tot el que havia de poder donar i ens cal una biblioteca molt més gran, amb més possibilitats. Hi ha la idea de fer una altra biblioteca, la biblioteca de Can Ferrarons, i bé, en principi volen mantenir també aquesta, que seria com una biblioteca més petita, i l'altra doncs, tindria un paper més rellevant. Va ser molt maco quan vam celebrar els 10 anys de la biblioteca perquè vam fer una festa en la que confeccionàvem uns llibres gegants
i va participar moltíssima gent en la confecció d'aquest llibre. I la veritat és que em va sorprendre molt tot el que la gent deia en el llibre, no? Realment sentien un gran afecte per la biblioteca i això per mi va ser molt important. També van col·laborar molts dibuixants d'aquí Premià i la veritat és que va ser un dia rodó. La democràcia va lligada amb la llibertat d'expressió i de moltes publicacions locals. A mesura que es restringeixen, mora la democràcia. La primera publicació que registrem, i hem trobat un número sol, és la propaganda Hoja Parroquial de Marina, Obispado de Barcelona. Director senyor cura de Premià de Mar. I només tenim el número 3. Té un vers a darrere antiamericà totalment, pensem que estem a la guerra de Cuba, i el capellà es mulla. A darrere del mateix any tenim una que és el Solemne Triduo al Sagrado Corazón de Jesús, setembre de 1898. Després ens trobem amb una cosa curiosa. Aquesta no he trobat mai cap revista. Es deia El Mico, i una revista satírica. Segons m'explicaven, vaig trobar un vers que es carrega i que es carrega el director del Mico, però va acabar a bufetades amb una cantonada que el van enganxar, li van fotre una pallissa i no va tornar a editar mai més el Bisbe. És un homenatge a la premsa de Premià. Com a cosa més antiga tenim el grup excursionista Premià, que publica a partir de l'any 27 fins al 36. Dins de la Guerra Civil tenim el butlletí de l'Escola Nova Unificada. Allà els mestres expressaven la seva pedagogia i la seva ideologia d'ensenyament. Pensem que és una escola tipus Ferrer i Guàrdia i aquí diu interès, formes i acció. O sigui, és una pedagogia compromesa. De la mateixa època ens trobem l'Alba Roja. Alba Roja era una publicació que es feia la CNT durant la guerra aquí a Premià. I van sortir 8 números, uns de 2 pàgines, un altre de 4, un altre... Nosaltres les vam recollir totes com si fossin una sola revista, estan enquadernades com una sola revista, i que jo sàpiga és l'únic recull que existeix al món d'aquestes pàgines. Vaig trucar a Holanda, a Amsterdam, on hi ha l'arxiu d'aquests papers, i la senyora que estava a l'altra banda del fil telefònic, jo li vaig fer un crit impressionant, que em va dir que tenia tota la col·lecció sencera d'aquest butlletí Alba Roja de Premià. Fins a l'any 48 hi ha un desert. I a l'any 48 en Salvador Moraga i el seu grup inicien un diari. Un diari moral, és a dir, no, un diari moral de mur. No moral. Pengen una vitrina i allà hi enganxen papers. Es diu Periòdic Moral Claror. Que donava les notícies al patronat i alhora també les notícies d'aquestes activitats culturals. Més tard, el Moraga es va voler fer-ne un diari com cal, va demanar els permisos, va registrar el nom, ja caducat, però no es va dir a publicar mai. Va desaparèixer perquè va ser substituït, perquè Amics de la Llengua Catalana vam fundar una revista que es deia Guia. És la continuació del Claror en forma ja de revista feta amb un tipus de fotocòpia pobra, però és la de l'època. Sortia amb regularitat i escrivien molta gent. Els intel·lectuals, entre cometes, de l'època. Va ser un instrument de divulgació cultural catalana, que va fer forat, que va ser molt interessant. Primer el fèiem circostil, després es fèiem impremta, etc. I que a més es distribuïa gratuïtament als socis del patronat. Recordo perfectament el dia que va arribar a casa meva la revista. Els anàvem encartant, els anàvem cosint, els doblegàvem i posàvem un sobre amb unes etiquetes i donàvem al repartidor. Jo els hi vaig enviar una carta al director amb pseudònim i jo devia tenir 16 anys i recordo molt bé el dia que la revista es va fer i vaig veure que havien publicat la carta que jo els havia enviat i em vaig morir d'il·lusió. Era molt interessant, no? I molt esperada per la gent, perquè si algú no la rebia, t'ho reclamava. Vam arribar a 191 número. Quan l'època ja de la normalització política i de més, va començar a caure una mica, no? Perquè hi havia altres elements i altres possibilitats, diguéssim, de publicacions, fins que va arribar un moment que es va deixar córrer voluntàriament
perquè la cosa ja havia quedat substituïda per una certa normalitat, no? Esportivament, als anys 40, 48 aproximadament, deixo un diari que explica els esports, sobretot el futbol. Es diu el balón, però no es diu el balón, hi ha una pilota dibuixada. Els escoltes, a aquella època, això potser estic implicat, entre el 67 i el 68 van fer les primeres revistes, i aquesta es deia el nom del grupament escolta Amadeu de la Cisa. Clar, encara hi ha més coses. Hòstia, el Via de Sisè, clar, la revista dels escoltes, una revista que es deia Via de Sisè, que la fèiem, que ha tingut diverses etapes. Jo vaig plegar del tema d'escoltes, la revista va continuar amb el mateix nom, i aquesta també ens la vam inventar nosaltres. Vam arribar a fer polèmiques fictícies com a partir de dos grups polítics que es discutien. Saps que vam posar un poema, era en Pau Riba, que se n'en fotia una mica dels capellans i tal, i en aquells anys havien matat un capellà de Sud-amèrica, i va sortir molts diaris, i el tio aquell es va fotre sent, ridiculitzar els capellans, i resulta que aquí n'hi ha que s'hi deixen la vida per un món millor, i clar, fins a cert punt tenia raó ell també. Tenim el Caliu, que es va publicar un sol número. Vida i Deporte, els hermanos, que també va ser molt interessant per tots els alumnes. Tenim el Club Nàutic de Premià, Boletín Asociación de Cabezas de Família. Aquesta revista va marcar els moviments de democràcia de l'època i dels nous ajuntaments. Dins l'EC o el PREEC tenim el Turador dels Pins, una revista manualista totalment, que preteníem fer ciència. L'EC vam iniciar el 77 també, a partir d'això del moviment aquest, la que en van dir Nostres Arrels. Les últimes versions Nostres Arrels, que són els treballs de les escoles d'escollir un, que se n'ha d'escollir un, però són magnífics. Pensem que en la democràcia hi ha una allau de revistes i tothom publica. El Macaco és també la continuació del Patronat, dura 3 o 4 números, em sembla. L'Escuderia Premià també en fa un, no sé quants números va fer, el 77 també. El Patronat torna fent un altre, ja s'ha acabat, el Macaco. Ara comença amb la Rauja, des del 78, 77-78. El Barri Cotet, Barri Unido. L'Associació de Vecinos la formamos todos. O sigui, és el moviment de l'associació de veïns. Cinquantenari, el Patronat Social fa una revista i explica una mica la vida de mossèn Paradera, o una aproximació. La Font del Cargol, revista simbòlica d'un sol full. Quan vam fer la Font del Cargol, aquesta sí que la fabricàvem nosaltres, no? El Premià Informa, revista ja de qualitat, amb tota aquesta colla que avui dia està a la televisió. Quan va sortir el Premià Informa, jo hi col·laborava de manera regular. La revista Pensament. Aquesta és una revista raríssima del 79, filosòfica. En van fer 2, 3 o 4. Una revista filosòfica Premià sembla que no pugui ser. I els tinc... I després venen els dos partits polítics que van proliferar, la del PSUC a Premià, els socialistes de l'Ajuntament, Amics de la Sardana, la seva revista, que també la van fer al seu moment, 80, l'any 80, el Barri Cotet hi torna, La Voz del Barrio. En aquell moment pensem que hi havia tots els dibuixants de Premià, de còmics. Les escoles també fan les seves revistes, l'escola d'Ufil 81, actualment encara en fa una altra. Club de tenis de Premià de Mar, o sigui, també fa... Les societats, quan el terreny està bonet, es mouen. L'informatiu de les activitats municipals. Comencen els informatius municipals, als anys 80. Els ajuntaments volen informar, no diuen res, diuen que tot ho fan bé, però informen. L'Esportiu, una revista que fa en Ferran Collado, va fer bastants números. Els treballadors del gravat fan perfil i fondo. Hi havia gent molt maca amb aquesta revista. És una de les poques revistes de professió. El Ropus es va fer a l'institut, ja quan l'institut funcionava. D'informatiu, un altre municipal, que hi va... Cada partit polític que arriba canvia el nom de la revista i canvia el format i les formes. De 82 aquí han nascut moltes més revistes. Parlant doncs, amb el Francesc Niubó vam dir, escolta, per què no fem alguna cosa
d'algun tipus, així per quasi bé diria per distreure'ns una estona, no? El primer número va sortir al desembre del 1999 i si ens deien si l'arribar al 2001 plegaríem. Bueno, no era qüestió de plegar. El 2001 no era una data, era una il·lusió. El logo que hi havia, doncs, un àtom, tot era un símbol de futur, de progrés. I llavors ens va acudir fer una revisteta que fos molt poc ambiciosa, però que pogués ser una plataforma per gent doncs, que té coses per explicar, coses per dir, i que no té aquest espai per fer-ho. Van ser 21 mesos, un al darrere de l'altre, anar traient la revista de Premià 2001. Em sembla que vam començar l'any 95 i llavors nosaltres, almenys jo vaig plegar l'any 2000, si vaig estar 5 anys, ja em vaig tenir prou, i llavors la revista va continuar una mica més amb un altre grup de gent, però que em sembla que en van treure 2 o 3, no? I més doncs era sobre els premis Butaca. I a partir d'aquí doncs, vam anar traient tot allò que en principi a Premià doncs, anava succeint, que volia ser doncs, simpàtic, volia ser agradable. En cap moment va voler ser una revista agra, encara que més d'una persona doncs, es va molestar moltíssim amb nosaltres. Va ser per tots els aldarulls, aquells que va haver-hi al voltant dels problemes de la mesquita, aquella famosa manifestació que va haver-hi l'any 2000, gener o febrer del 2000, em sembla que era, i que va acabar amb aldarulls al poble i tot això. Un dels nostres col·laboradors anònims, perquè molta gent participava de manera anònima, ens va enviar un poema que tenia alguns elements pujats, diguem-ne, de to des d'un punt de vista eròtic. I llavors un senyor doncs, que es va enfadar i ens va denunciar el síndic de Greuges, i perquè, clar, la revista aquesta la repartíem a llocs públics, a llocs que hi podien accedir els nens. Jo, més que conflicte, diria que va ser una anècdota. Llavors, en el número següent, a la portada de la revista hi vam posar un poema del Vicent Andrés Estellers, que aquest sí que era realment carregat de to, molt pujat de to, i que sí que quasi bé el podríem titllar de pornogràfic, no? I ho vam fer quasi bé com a rebequeria. En l'equip que la fèiem, l'Agnès Céspedes, la Susana Gràcia, alguns altres col·laboradors més o menys esporàdics i jo mateix, era una il·lusió tremenda i bastanta gent ens va agrair amb la seva, primer comprant la revista i després amb els ànims que més d'una vegada ens van donar i felicitacions que vam rebre. A dins d'aquest procés de la revista Carta sense sobre vam inventar també el Premi de Microliteratura, que el vam fer en 3 o 4 edicions i que participava gent de tots els països catalans. Econòmicament no es podia sostindre més i vam prendre de desaparèixer. La funció de la revista aquesta no era una revista de qualitat literària, era una revista d'animació literària. Requereix col·laboració per part de gent que pugui aportar diner, però jo crec que Premià s'ho mereix i per poc que puguem des de Clavell Cultura, que és avui Editorial Clavell, el que era abans Editorial Clavell, la tornaríem a tirar endavant i amb moltes ganes i amb molta il·lusió. Els senyors de la Caixa ajudaven. Avui dia no hi ha cap caixa que t'ajudi a publicar res. Tothom parla de grans obres socials, però aquesta petita partida, em sembla que ens daven 1.000 pessetes, ja en teníem prou. O sigui, aquestes petites aportacions ens feien viure. I crec que podíem fer viure moltes entitats, molts grups que intenten fer cultura al nostre poble. El mateix dia que la senyora Fanego, l'alcaldessa, em va proposar el tema de veiem si traiem alguns llibres sobre Premià, aquell mateix dia una altra persona de l'oposició en aquell moment, que avui està a l'equip de govern, el senyor Miquel Plovins, em va plantejar exactament el mateix. I la idea fonamental que està darrere d'aquesta col·lecció, que és Premià Viu, Premià de Mar Viu, era la idea d'anar fent una mica la història de Premià en blocs temàtics, per dir-ho, anar explicant coses sobre Premià i que algun dia, si algú es vol dedicar a fer la gran història de Premià, doncs trobés informació recollint coses disperses, que és el que nosaltres estàvem fent, perquè volíem abarcar tota una sèrie de temes diferents. El primer va ser Premià Viu la Cultura, els autors Xavier Traït, Sergi Martínez, Jordi Morató, Joaquim Aguilar i Manel Gaspar. Molta gent se'ns va quedar sense aparèixer, però la idea era continuar-ho posteriorment. El segon va ser dedicat a l'esport i
Els autors Llorenç Garcia, Montserrat Girona, Susana Hernández, Xavier Nadal, Oriol Ribet i Ricard Torres. I els que diem Premià Viu, Premià de Mar Viu, primer La Mar de Coses, que és una visió, fa el Xavier Traït i l'Òscar Vargas. L'Òscar Vargas la fa la visió fotogràfica i el Xavier Traït la versió literària, d'una mica d'anècdotes, és explicar el Premià d'aquell moment. El dia de Sant Jordi, el dia que vam treure el llibre, estant a la llibreria, casualment en una llibreria de Premià, estava parlant amb el llibretera, va arribar un senyor i es va posar a dir que les fotografies que hi havia en aquell llibre estaven trucades. I li vaig acabar dient que no era veritat, que en tot el llibre només hi havia una pàgina, una fotografia que estava retocada. En aquest sector d'aquí hi havia una senyora que estava fent topless i es reconeixia la senyora. El llibre per mi més emocionant de tots és Premià de Mar Viu, imatges de 100 anys, que la recopilació la fem en col·laboració amb l'Agnès Céspedes, i aquestes volia ser un recull d'imatges de Premià des de les més antigues que trobéssim, però més o menys abarquessin un període de 100 anys. Quan el llibre va estar editat, aquell llibre va ser un èxit tremendo. Dues persones anant per la Gran Via, acostar-se i demanar-me si no me'n quedava cap de llibre d'aquests, perquè sortia una foto de l'avi, que ells no la tenien, ni coneixien que aquella foto existís, i l'emocionant d'aquella gent era que ho deien plorant. M'han arribat a sol·licitar inclús des d'Austràlia i Sud-amèrica. Hi ha gent que ha escrit i escolta, si em pots enviar un llibre d'aquests, i la veritat és que no n'hi ha, no se'n troben ja. Posteriorment va sortir l'altre llibre, Premià de Mar, 1931-45, que és un estudi del Jordi Amat Teixidor, que s'ha especialitzat en temes de la Guerra Civil a la comarca del Maresme. Amb l'autor vam anar a veure el president Jordi Pujol en el seu moment, quan va sortir, perquè en el llibre es cita que el dia 14 d'abril de 1931, el dia que es va proclamar la República, un grup de persones van pujar o van entrar a l'Ajuntament de Premià de Mar i el retrat del rei el van tirar per la finestra, per el balcó. El Jordi Amat jura i perjura que tota la informació que ell té li ve de diferents persones. Va ser el pare del Jordi Pujol el que va tirar el retrat del rei per la finestra. I el president, la veritat és que li va rebatre que absolutament no era veritat i ens va escridassar tots dos allà aquell dia. El mateix Jordi Amat i Teixidor, també d'aquest mateix període d'història de la Guerra Civil i de la República, i és de la República a Premià, 1931-1939, encara que aquest és de Premià de Dalt, però de tota manera recull alguna altra cosa, alguna altra informació també de Premià. També s'ha tret conjuntament amb tot això, evidentment en col·laboració amb l'Ajuntament, dos llibres que jo els hi tinc un carinyo molt especial. Són en aquest format pràcticament de llibreta, però eren reculls de receptes de cuina fetes per la gent gran de Premià durant un temps. I finalment, l'últim que vam treure per un Sant Jordi és la història arqueològica de Premià de l'amic conegut premianenc de pro, Ramon Coll Monteagudo, que penso que és el que coneix totes les pedres de Premià i totes les tradicions i totes les històries de Premià les coneix aquest home, i que va ser el que va tancar d'alguna manera la producció de llibres de Sant Jordi de l'editorial Clavell en aquell moment.